Hola, em dic Maite, vinc de l'Illes de Parets i estic aquí a la sortida de les coses en xarxa. Hola, som Negina, ven de Menorca, d'Illes Miquel Josep Guàrdia i venim aquí a Tarragona a la reunida de les coses en xarxa. Hola, em dic Tina, vinc de l'Escola Sunion de Barcelona i estem aquí a Tarragona a la sortida de les coses en xarxa. Hola, em dic Adrià, vinc de Girona, aquí a Tarragona, per fer una activitat de televisió de les escoles en xarxa. Hola, sóc Alexander, vinc de l'Institut Iaragós, que està en agost a Alacant, i estic aquí a Tarragona en la sortida d'Escola en xarxa. Hola, sóc Isabel, vinc de l'Institut Valdelda, i estic aquí a Tarragona perquè m'han convidat a estar en la reunió d'Escoles en xarxa. Hola, sóc Borja i vinc de València, de l'Institut Iaragós Vicenta Ferrer, i som així a Tarragona a la trobada d'Escoles en xarxa i anem a entrevistar els cantants dels Pets. Jo m'agradaria preguntar-te, que jo soc de Menorca, abans si tens algun concert preparat per les Illes? Doncs enguany anem a Porreres a tocar, que és a Mallorca. I el cert és que a les Illes, per sort, hi anem força sovint, hi anem cada any. Ja sigui amb un concert, dos. A Menorca hi hem tocat només una vegada. I vam tenir un gust de boca molt maco, i ens encantaria tornar-hi a anar. Bon dia, Lluís. Com ho farà? Com ho farà si el Barça guanya la Lliga? Pues, doncs serà un orgasme tan gran, metafòricament parlant, que suposo que ho celebraré d'alguna manera o altra. Perquè ja no és perquè sigui del Barça, és perquè aquest és el Barça que a mi m'agrada, un Barça que té un contingut clarament catalanista, un Barça ple de gent del planter, un Barça amb un entrenador que té el cap clar i que té discurs. M'agradaria saber què te va fer interessar-te en la música de tal manera que t'hi dedicar-t'hi. Doncs ben bé que no ho sé, hi ha un mecanisme al meu cervell que necessitava la música, perquè els meus pares ja diuen que de petitet l'única manera que estigués una mica tranquil·la era si em posaven algun disco dels Sirex o dels Salvajes, i sempre m'ha agradat molt la música. Jo em dedico a la música no perquè sigui bon músic, que no sóc gens, de fet sóc un patates tocant la guitarra, sinó perquè m'agrada molt escoltar la música. Sóc seguidor, sóc d'aquells que es compra discos i que va als concerts, i al final he acabat dedicant-me jo, però siguent més aviat un seguidor, que no pas un professional de la música. Ha afectat la teua paternitat a la teua carrera com músic? Sí, sí que l'ha afectat, perquè abans podia fer cançons de nit i ara no hi ha manera, xiquet, perquè dona pel sac el nen, no em deixa dormir i, bueno, bromes a part, clar que t'afecta. T'afecta perquè, diguem-ne que he fet una cançó sobre ell, que això ho fan tots, vaig prometre que no ho faria, havia acabat fent-la, i també t'afecta perquè t'atreu moltes tonteries. Quan et dediques a la música i te van bé les coses, corres un risc, i és que et pensis que ets la rapera. M'agradaria saber quan va començar a cantar. Doncs cantar, diguem-ne, el que és a la dutxa, de molt petit ja, i de fer el tonteries i agafar l'escombra i fer veure que és una guitarra elèctrica i una raqueta de tennis de plàstic també. Però professionalment parlant, diguem-ne que vaig començar a cantar quan vaig muntar els Pets. És a dir, cantava tan malament que abans dels Pets no em volia ningú. Però com que els Pets el vaig formar jo, no tenia més remei que aguantar-me com a cantant. Que podem viure la vida a un ritme normal, no? Sense presses, amb calma, gaudint de les coses. I potser si hagués de triar una cançó, triaria aquesta. N'hi ha d'altres que m'agraden molt. Jo voldria saber si Tarragona encara t'esborrona i si Constantí encara et fa patir. Doncs mira, Tarragona en aquests moments m'esborrona una mica perquè feia sol i ha marxat, s'ha fet núvol, i esborronar, per la gent que no ho sàpiga, és una mica, és com que et fica la pell de gallina. Llavors quan tens com un calfred, tens com un esborronament. I ara estic una mica esborronat. I Constantí em fa patir, sí, sí que em fa patir, perquè és un poble que està creixent de manera molt salvatge i que té una refineria al costat que l'omple de fum i d'aires, diguem-ne que contaminants. No, contaminants i químics, perquè si fossin, que només fessin pudor, ja m'estaria bé, no? I més si serien el cantant dels Pets, fins i tot tindria la seva gràcia. De quina manera està enfocat cap als joves? Doncs no és un disc enfocat
específicament cap als joves. És un disc enfocat específicament a la gent que pateix patacades sentimentals. No sé si m'entens, crec que sí que m'entens, no? És a dir, és un disc en el qual la gent s'enamora i es desenamora. És un disc que parla de gent que li agrada molt una persona i que a vegades aquesta persona no li fa ni cas. Lluís, per què va voler llegir el nom dels Pets per al grup? Perquè érem uns inconscients. Érem joves i entre tu i jo estàvem en un bar i ens havíem fotut una cerveseta, saps? I llavors estàvem amb la tonteria de vinga, posem-nos un nom. I vam fer una llista de noms. Tota la colla va dir el nom que li passava pel cap, no? Els capullos, els tontos, els préssecs. I després vam fer unes votacions. I l'únic nom que no va rebre cap vot va ser els Pets. I la gent de la colla va dir, clar, és que ningú té pebrots per ficar-se un nom tan horrible. I vam dir, com que no? A que ens el posem? A que no? A que sí? I per xuleria, per un pic ens el van posar. Ma mare diu que ens havien de posar els guapos, que així em dirien guapo pel carrer i no Pet. Però mira, no vaig fer cas a la mare. Feu cas a la mare, que sempre té raó. Tornem la connexió, gràcies.